I també a Palma, prop d'un centenar de persones s'han congregat a la plaça d'Espanya per demanar la llibertat de moviments de les persones i no dur mascaretes. La concentració, organitzada per diferents grups, demanen-se lliures de durles perquè diuen volen respirar i somriure. A més, desaconsellen portar els nins a l'escola perquè diuen que no se'n refien de la situació actual. Durant la celebració, la Policia Nacional ha multat una dona per no dur la mascareta i han fet una proposta de sanció a dues dones que han intervingut en públic i no duen mascareta.